Espacim és una associació barcelonina que acompanya persones amb greus discapacitats intel·lectuals, organitzadors del festival Embotona't i de la Milla de Sarrià, dues activitats que serveixen per recaptar fons per l'entitat i que són també una via d'inclusió social per als usuaris del centre i les seves famílies. Aquest diumenge al matí, cita anual amb la Milla. Aquí hem de fer així, ¿vale? La volta. Vinga, mira, mira. Així. Vale? Vale, noi, ho haureu de fer tots així. L'activitat física, tenint en compte que molts són alumnes que a partir d'un diagnòstic també tenen certa afectació física de mobilitat o alguna cosa, treballar la part física, igual que fan les seves sessions de fisioteràpia, és bàsic per la salut d'aquests alumnes. L'esport intentem que sigui bastant transversal, des de que són molt petits a que són grans, perquè creiem que realment fent esport milloren la salut i l'humor i una mica tot. Activitat física i lleure com a puntals d'educació i benestar. Espacim, que té entre altres reconeixements el Premi Nacional d'Educació i la Creu de Sant Jordi, potencia la inclusió i la cura a través de projectes educatius, ocupacionals, d'habitatge, de salut i d'oci. Els tallers són una continuïtat a l'escola i el que es tracta és de ressignificar els seus dies, de donar valor als seus dies i de fer activitats que a ells els agraden. I una de les activitats anuals més exitoses de l'associació és la cursa Correm Junts, una milla urbana inclusiva que ja arriba a l'11a edició. Però a més ja a través de la milla i tot, hi ha el que és tot la participació, la inclusió social a través de l'esport, que no és només com una teràpia, sinó que també dones i reps a la societat. La recompensa és que tothom t'aplaudeix quan arribes i que tot l'esforç que has fet durant l'any queda una mica compensada per el reconeixement social que tenen aquell dia.